Ens trobem en un entorn privilegiat, estem a la Casa d'Estudiants de Puig i Cadafalch i ara farem una entrevista a Esteve Amat. Esteve Amat va néixer a Mataró el 1943, va guanyar el premi de la Fundació Roy Baldwin i la Medalla d'Europa Nostra. També va ser membre de l'International Council of Monuments and Sites i a part de tot això va ser creador i director de les jornades de pedagogia del patrimoni monumental dedicades a mestres i professors, creador i director de l'Oficina de Gestió de Monuments, cap de la secció de restauració de monuments i director general de Patrimoni Artístic de la Generalitat de Catalunya. En l'actualitat és arquitecte superior a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura a Barcelona i vocal en l'Associació d'Amics de Josep Puig i Cadafalch. Primer de tot, senyor Esteve, ens agradaria saber d'on li ve l'interès per la vida de Puig i Cadafalch. Mira, jo com a arquitecte de professió he admirat sempre l'obra d'en Puig i Cadafalch, però va haver-hi un moment que algú em va proposar de crear una associació que es dediqués a difondre i a fer conèixer el llegat, tota l'obra i tota la tasca de Puig i Cadafalch, no només l'arquitectònica, sinó tota, i vaig acceptar de fer això i de presidir-ho. I aleshores se'm va obrir tot un altre món que reconec que no s'havia obert mai. O sigui, sabia qui era, sabia que havia presidit Catalunya, havia sigut president de Catalunya, però no en sabia de la missa a la meitat, no? I realment per mi ha sigut un descobriment. Jo porto 10 anys en aquest tema i han sigut 10 anys com una carrera. He fet una petita carrera de coneixement d'en Puig i Cadafalch, no sé si m'aprovaran, però estic estudiant. Espero que l'examen arribi tard. Passant a parlar de Puig i Cadafalch, si vostè hagués de triar dues de les seves obres més destacades, quines triaria i per què? Això és difícil, triar obres. Jo abans us comentava, hi ha obres precioses com la Casa Ametller de Barcelona, com el Caixa Fòrum, que és l'antiga fàbrica Casa Ramona. Hi ha Can Garí, d'Argentona, que per mi és una meravella, i després hi ha aquesta meravella d'aquí. Jo crec que, no sé, una sola obra o dues no te les sabria triar, però amb aquestes 4 crec que hi ha una bona tria. Ara sí, centrant-nos en la casa de Puig i Cadafalch, d'estiuets. Sabem que la casa és resultat d'unir 3 habitatges que ja existien. Quins són els motius que va portar Puig i Cadafalch a restaurar-la? Les cases ja estaven molt malmeses o va voler canviar l'estètica, portant-lo a l'estil del modernisme? Bueno, el motiu de voler-les arreglar és perquè ell hi pensava venir-hi a viure, eren unes cases de la família, ell se les va arreglar per passar-hi els estius. Valor arquitectònic anterior a les reformes d'en Puig, 0. Eren unes cases de poble extremadament pobres, acabeu de visitar-la ara per dintre i heu vist el que en queda de les cases antigues i realment eren cases molt senzilles, no valien res des d'un punt de vista arquitectònic. En canvi, després de la transformació d'en Puig, va ser com si hagués entrat un àngel, no? I els va donar tota una altra expressió, els va monumentalitzar d'una manera tremenda. Jo penso que aquesta capacitat que tenia Puig de treballar sobre el que ja existia, no sobre un solar i fer una casa nova com a tu t'agradaria fer-la de bell nou, sinó de fer una casa, entrar en una casa existent que no val res i convertir-la en un monument, això per mi encara té més valor. Penseu que això ja ho va fer-ho a la Torre de Can Garí. A Can Garí del Cros era una masia i ell, en 9 mesos mal comptats, la va convertir en el palau que és ara. A la Casa Ametller existia i era una casa habitada, al Passeig de Gràcia, etc., la va transformar completament. És a dir, que una persona sigui capaç d'entrar en un lloc i saber treure'n el partit que n'ha sabut treure, almenys en aquests 3 casos, és una meravella. Això defineix per mi la creativitat extraordinària
d'un arquitecte. Quins elements modernistes són els més destacats? Per què? Si aquestes són les més destacades, home, una mica ho he explicat, no ho sé com dir-t'ho, perquè totes són diferents i obeeixen a un programa diferent i a motius diferents, no? Aquesta té una motivació, la fàbrica Casa Ramona era per ser una fàbrica. Jo, per mi, la fàbrica Casa Ramona, a part de que va guanyar el premi al millor edifici de l'any, quan es va inaugurar, de Barcelona, o sigui, tothom es va donar compte que era una cosa extraordinària, és que ho és, perquè fa servir un sol material, el totxo. Així com aquí hem vist que hi ha tota mena de materials, a la fàbrica Casa Ramona només n'hi ha un. No hi ha cap altra decoració que no sigui feta amb el mateix totxo. I que això guanyi el premi al millor edifici de l'any i sigui un gran monument nacional, home, doncs ja em diràs, no? Mentre que la casa Ametller era una cosa molt diferent. I, per exemple, la Torre dels Garí, del banquer Garí, en aquell moment, també era una cosa completament diferent. Ella va construir un palau a sobre d'una casa de pagès, amb la casa de pagès a dintre, no? No sé com dir-te, perquè, per altra part, com us he comentat en algun moment de la visita, l'estil de Puig, ara jo ja puc dir que no és el no estil. O sigui, se l'ha classificat cronològicament a dintre del modernisme, perquè és veritat. Però, en canvi, totes les cases d'ell incorporen tota mena d'elements en qualsevol moment, tant al començament de la seva carrera com al final. Aleshores, és molt difícil d'encasellar, i com que totes les cases són diferents per diferents motius, tant et pot vestir aquesta amb tota mena d'elements, com heu vist, de pintures, de rajoles, d'estucats, del que sigui, com et pot fer una cosa completament nua, com a la fàbrica Casa Ramona. Aleshores, no sabria què dir-te. Per mi no té més valor una cosa que l'altra. El que té valor és que hi hagi una persona que sigui capaç de fer això. És molt diferent aquesta casa d'altres obres de Puig i Cadafalch? Per què? Home, sí, però per la mateixa raó que t'acabo de dir. O sigui, aquesta potser dintre del reaprofitament del que ja existeix és la més excepcional, perquè és íntegrament 3 cases, no? Trobo que és l'exemple màxim de... Fins i tot ell, el Puig, diu a les seves memòries que li agradava més arreglar i transformar una cosa existent que començar de bell nou. És curiós, això, no? Perquè, en fi, pels meus estudis de la professió i pels meus companys i tot, home, tots sempre volíem tenir un solar ben ras i ben net, no? I poder fer el que ens donés la gana sense condicionaments. Doncs no és el cas d'en Puig. Ell té escrit això, de jo prefereixo això, no? Perquè es veu que li inspira el fet del que hi ha, no? I, això, i quan és de Bellnou també, perquè Can Casa Ramon era de Bellnou, o les Caves Codorniu són de Bellnou, i tot el que vulguis, però tenia aquesta mà. Es conserva el mobiliari i la decoració original? Es conserva molt poca part del mobiliari, però alguna cosa es conserva. És a dir, quan l'Ajuntament ho va adquirir, el primer que va fer va ser un inventari, com és lògic, de tot, des de plats i forquilles fins a sillons i taules i això. De tota manera, elements molt valuosos de mobiliari i de pintures, etc., de pintura em refereixo de quadres, havien sigut venuts o traslladats. Per tant, però sí que queda cosa, aquesta cosa doncs se sap ja quines d'elles necessiten restauració i quines no, i tots els que es puguin posar d'acord amb la museografia d'això es tornaran a posar en el mateix lloc que estaven, no? Això sí. Qui vivia més a Puig i Cadafalch? Ningú més, la seva família. La seva família era molt reduïda, la seva dona i la seva filla. Només va tenir una filla, la Pilar, i la seva dona, la filla de la Dolors Montcerdà. Vivien ells 3. Això no vol dir que evidentment aprofitaven que precisament a l'estiu i que hi havia vacances per fer aquí reunions amb molta gent. Aquí venia molta gent, però no a dormir, no a estar-s'hi. Venien doncs a fer-la petar i penses, esclar, en Puig era no solament arquitecte, no solament historiador, no solament president de Catalunya,
sinó que presidia l'Institut d'Estudis Catalans, que era cap de la Junta de Museus, que, en fi, era un home que en fi, coneixia mig món, i mig món ho coneixia amb ell, i aleshores doncs, aquí venien moltes persones a entrevistar-se i tenia moltes visites que normalment es feien a sota de la glicínia de la terrassa, perquè ho permetia, però hi ha moltes fotografies a l'Arxiu Nacional de Catalunya i a l'Arxiu de la Família, etc., on es veu doncs, ell amb tots aquests visitants, totes aquestes visites. Ell i 2 gossos, perdó. Tenien 2 gossos magnífics. Fins a quan va estar habitada? Ell hi va ser-hi fins que va morir, pràcticament, no? Després d'això ho va heredar una neta seva, que es deia Teresa Conill, però aquesta Teresa Conill vivia a París. I aleshores era molt bona amiga, era parenta, era neta, no? Però vull dir que era la neta, que era la nina dels ulls d'en Puig i Cadafalch. De fet, només en tenia 2. Però va passar que quan en Puig i Cadafalch es va haver d'exiliar a París, per temes polítics, va llogar un pis a París i la persona que li va anar a fer companyia, etc., va ser aquesta neta. Amb la qual hi va haver-hi un feeling, va haver-hi una amistat molt important amb aquesta neta. La Teresa, que familiarment li deien Titit. Jo aquesta la vaig conèixer i la vaig tractar. Aquesta va heredar aquesta casa. Però al viure a París tampoc hi vivia. I llavors venia els estius, també. Feia el mateix que havia fet el seu avi amb aquesta casa. Mentre el Titit va ser viva, aquesta casa va estar com havia estat sempre. Podeu entendre que si hi havia aquest feeling, doncs aquella dona li tenia un respecte i una veneració i no va tocar res. Jo la primera vegada que vaig entrar en aquesta casa va ser perquè em va convidar la neta a veure-ho i realment, ja us ho dic, jo vaig veure les pastilles que es prenien a la tauleta de nit i els planos i en el seu despatx equipat, tot tal com estava. I em va venir a trobar perquè precisament se li havia trencat la pèrgola per culpa que la glicínia, com us he dit, es va fer immensa, i a veure si li podia ajudar a restaurar la pèrgola. Jo estava a la Generalitat en aquell moment, si li podia ajudar a restaurar la pèrgola i algunes goteres de la teulada. I per això ens vam conèixer. Després tinc algunes cartes seves, etc., per veure com estava tot el tema i tot això. Quan va morir el Titit, això va canviar d'amos, es van anar esquilant una mica les coses de dintre i perdent per la casa, no per tothom. I finalment, doncs, això va quedar molt abandonat. Al quedar molt abandonat va començar a ploure, van començar a fer-se malbé bigues, els merlets també, i va començar a haver-hi un moviment popular d'Argentona a favor de comprar aquesta casa per part de l'Ajuntament i restaurar-la. I a última hora això es va arribar a un acord amb els últims propietaris i la van comprar. La van comprar a preu d'expropiació. Perquè, esclar, per altra part, aquesta casa tampoc es podia vendre lliurement i fer-hi un restaurant. Per això és un monument, i llavors, doncs, esclar, el que hagués comprat això o havia de viure així, i a més, sempre vigilat per la Generalitat, o no podia fer altra cosa. Per tant, el valor comercial no existia per aquesta casa. Doncs, quines característiques té el jardí que ens envolta? És un jardí, com us he explicat, que és una barreja. Té unes influències mediterrànies clares i també àrabs. Bueno, àrabs també serien mediterrànies en aquest cas, però unes serien mediterrànies. Té elements molt clars d'una estructura àrab, doncs, en el planteig dels parterres i tot això, i potser més gregues, més cretenses, doncs, per part de les pèrgoles, no? I alguna influència japonesa, com us he ensenyat. Aquest jardí és una peça important perquè ho era molt per en Puig i Cadafalch. Era un home que li agradaven moltíssim les plantes. Ell mateix conreava el jardí desaparegut d'aquí una mica més amunt i
li agradava molt estar envoltat de plantes. Aquesta vista que tenim aquí ara, segons les últimes fotografies que ens han arribat, pràcticament no es veia. O sigui, era difícil veure d'aquí a fora, perquè encara que aquests arbres eren molt més petits, naturalment, però aquesta vista pràcticament era tot tapat d'enredaderes i enfiladisses i ell s'hi trobava confortable amb aquesta sensació. Veiem in situ que la casa està sent restaurada. Qui és l'equip responsable de la restauració actual? L'equip és molt ampli, perquè aquí hi ha hagut la Mercè Sasurca, que és l'arquitecta directora d'això, una excel·lent professional, ha fet obres de restauració a la Catedral de Barcelona, a l'Hospital de Sant Pau, és una persona que coneix el patrimoni i una restauració així ha de ser una persona que conegui i sàpiga tractar el patrimoni com cal. Doncs la Mercè Sasurca en sap molt d'això i ella ha dirigit, i encara dirigeix, perquè encara no ha acabat del tot, quasi està acabat però no del tot, dirigeix un equip pluridisciplinar, com es diu, i que és veritat, doncs de molta gent, de gent que sap de pintura, de gent que sap trobar d'arqueologia, diguem-ne, arquitectònica, de saber quin era el color, que trobes de vegades en parets que tenen 3 i 4 colors superposats, perquè al llarg dels anys a un li agradava groc i pintava groc, i a l'altre li agradava no sé què, i l'altre l'emblanquinava, i llavors s'hi va rascant, diu, no, en Puig de Falco tenia de color blau, vale, les bigues, el que sigui, per restaurar, per exemple, tot el tema de les bigues, refer les pintures, tot això, els paviments, per exemple, tot això cal gent especialitzada. No conec els noms de la gent de l'equip de la Mercè Sasurca, ho sento. Quins criteris han seguit per restaurar-la? Això li hauríem de preguntar a la Mercè, però de totes maneres sí que m'atreveixo a dir que el de màxim respecte, aquest és el criteri màxim, i màxim respecte a el que havia sigut en vida de Puig. Aquí es tracta de recuperar, de treure qualsevol cosa que s'hi hagi afegit que en Puig no hagués fet. Aquest és el criteri, aquest criteri segur. N'hi deu haver hagut d'altres que se m'escapen en aquest moment i els hauríem de preguntar a l'arquitecte que ho ha dirigit, però aquest ja el pots apuntar perquè aquest és segur. Qui i com s'ha afiançat el projecte de restauració? Això li hauríem de preguntar a l'Àngel Puig, el regidor de Cultura de l'Ajuntament. De tota manera, a veure, puc dir que aquí ha posat diners a la Generalitat, a la Diputació, a l'Ajuntament, per descomptat, i no sé qui més. O sigui, s'han ajudat de subvencions d'aquests altres organismes, cosa que és perfectament lògic. Si no ho fan en un edifici com aquest, doncs ja m'explicaràs, I a veure, abans que se me n'oblidi, jo vull agrair moltíssim a l'Ajuntament d'Argentona no solament els diners que hi ha posat, sinó que hagi sigut capaç de trobar tots els altres diners també i que s'hagi llançat en aquesta aventura i l'estigui acabant. Per tant, aplaudeixo amb totes dues mans, perquè clar, això no ho fan tots els ajuntaments. Per acabar, sobre el futur que li espera a l'immoble, quin serà l'ús de la casa d'estiuets de Puig i Cadafalc? Bueno, l'ús és només un ús de visita pública, de posar això a la visita pública de tothom que el vulgui conèixer. Jo vull pensar que hi vindrà molta gent a veure-ho. L'edifici es dedicarà pràcticament a això. Hi ha la segona planta, com us he ensenyat abans, que no es visitarà perquè no val la pena, aquest és el motiu principal, també perquè tampoc ajuda el fet de les escales, que no és accessible per tothom, aquest és un altre problema, però de tota manera no val la pena. Que, per exemple, no sé, pujar al campanar de la Seu Vella de Lleida sí que val la pena, encara que sigui difícil, però pujar al segon pis d'aquí, doncs, tampoc val la pena. Aquest segon pis probablement es dediqui, però això ho hauria de contestar l'Ajuntament, jo no us ho asseguro de cap manera perquè no ho puc dir ni ho sé, es dediqui a dependències de cultura, però això és un parlar previ. La visita pública jo crec que serà important
i relativament fàcil de combinar amb la visita del Museu del Canti i altres coses d'Argentona, perquè potser la casa per la casa la coneix molt poca gent. Així és com el Museu del Canti porta molts anys de visita i a més està molt bé, clar, i a més és únic, no?, el Museu del Canti. De monuments n'hi ha molts, de monuments visitables, no? Llavors aquest, esclar, entre que està tancat i que la gent no ho sap, doncs, i que n'hi ha molts, doncs s'haurà de publicitar. Això, lògicament, jo imagino que pel compte que li corre a l'Ajuntament, que hi ha dedicat tants esforços i tanta bona voluntat, doncs m'imagino que ja se'n cuidarà prou, no? I si això es lliga amb la visita al Museu del Canti i alguna altra cosa d'Argentona, home, doncs sí, jo penso que té un bon futur. Una última pregunta ja. Ja que vostè ha estat president de l'Associació d'Amics de Puig i Cadafalch, creu que els veïns d'Argentona se senten identificats amb aquest patrimoni? Sí, absolutament. Jo crec que primer ho van demostrar quan, crec que era el 2012, no m'ho dic de memòria, però quan van muntar tota una... Ja havien fet més d'una campanya, van fer una campanya extraordinària, popular, per reclamar que l'Ajuntament ho comprés, no? És a dir, s'ho van sentir seu i jo crec que s'ho senten seu. Per mi és tan emblemàtic, o més, aquesta casa per la gent d'Argentona, que fins i tot el propi Museu del Canti. I no, de cap manera, vull menystenir el Museu del Canti, però jo crec que sí, que s'ho senten molt propi i que és emblemàtic per a Argentona, és un signe d'identitat. Doncs moltes gràcies per accedir a aquesta entrevista amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, m'ha fet molta il·lusió acompanyar-vos i us felicito per l'interès i per haver muntat això tan ben muntat. Gràcies a vosaltres.